Soc el Bapic del Departament de Fiscal de Benfix-PIC i vinc a parlar sobre l'impost temporal de solidaritat de les grans fortunes, que ja s'ha aprovat al Senat. Cal tenir en compte que s'ha aprovat de manera retroactiva, per tant es pagaria ja des del 2022 i fins l'any 2023. A l'haver-se utilitzat un circuit per a la seva aprovació sense respectar les formalitats, és molt possible que aquelles comunitats autònomes que es veguin afectades intentin recórrer als tribunals. De moment, tenim el cas ja del Govern de Catalunya, que ha decidit crear un nou tram de l'impost de patrimoni que tributarà el 3,48% sobre patrimonis superiors a 20 milions. Un cop estigui també aprovat tot, des de Benfix-PIC farem l'estudi pertinent per a poder valorar els passos a seguir i així poder assessorar els nostres clients de la millor manera. Aquest impost té certes similituds amb l'impost de patrimoni, tot i que la seva gestió no serà a les comunitats autònomes, com ho és a l'impost de patrimoni, sinó des de l'Estat. Una similitud que té amb l'impost de patrimoni, per exemple, és la manera de calcular el patrimoni net de cada persona, així com també es té en compte el mínim exempt de 700.000 euros. Per tant, han de presentar aquest impost les persones físiques, de moment parlem dels residents, patrimonis nets superiors a 3.700.000 euros, ja que recordem que hi ha els 700.000 euros d'exempció. També comparteixen algunes deduccions, com són les de les participacions a les empreses familiars o els 300.000 euros de l'habitatge habitual. Cal tenir en compte que la quota de l'impost de patrimoni que hagin abonat els contribuents es podrà deduir de l'impost temporal de solidaritat de les grans fortunes. Un punt que està creant molta polèmica és l'obligació de les persones físiques, però en aquest cas no residents, en presentar aquest impost, ja que no es poden acollir al mínim exempt de 700.000 euros que hem comentat abans. Els contribuents que són residents sí que ho tenen. Per tant, els no residents amb patrimonis nets superiors a 3 milions ja han de presentar l'impost. Això genera un conflicte, ja que es pot interpretar com discriminatori respecte als residents a Espanya. A més, les persones físiques no residents d'Espanya que no siguin residents d'un altre estat membre de la Unió Europea hauran de nomenar un representant a efectes de la relació amb l'agència tributària. Des del nostre despatx, només volem recordar que estem a la seva plena disposició per a qualsevol dubte o aclariment que puguin tenir i ens anirem informant de totes les actualitzacions que vagin sortint en aquest aspecte. Moltes gràcies.